Bon dia i benvinguts a una nova classe de química. Avui comencem una unitat nova que s'anomena la reacció química estequiometria. I per la classe d'avui tenim dos objectius. Per una banda, entendre la diferència entre els canvis físics i els canvis químics i, per altra banda, aprendre com s'escriuen les reaccions químiques mitjançant equacions químiques i com s'igualen. Comencem, doncs, amb el primer apartat que es diu canvi físic i canvi químic. Fixeu-vos que aquí teniu la definició dels canvis físics i dels canvis químics. Anomenem canvis físics a aquelles transformacions en les quals la matèria no canvia la seva composició, mentre que, si us fixeu, la definició de canvi químic és aquella transformació en què la matèria sí que canvia la seva composició. Posarem un exemple amb aquest paper. Si jo agafo aquest paper i l'arrugo, així d'aquesta manera, això que he fet és un canvi físic, perquè aquest paper, encara que ara estigui arrugat i hagi canviat, continua sent un paper. Fixeu-vos que si aquest paper, o un altre paper, jo l'agafo i el trenco, d'aquesta manera, això també és un canvi físic, perquè el paper manté la seva identitat, continua sent paper. És un canvi en el qual la composició de la matèria no ha canviat. El paper segueix sent paper. Ara bé, si jo agafo un trosset d'aquests papers i el cremo d'aquesta manera, fixeu-vos com aquí sí que es produeix d'alguna manera un canvi en la composició. Aquest paper ja no és paper, s'està convertint en unes cendres, com esteu observant, està sortint un fum, aquest fum està format per diòxid de carboni i vapor d'aigua, per tant, aquest paper s'ha convertit en una substància diferent, ha patit una transformació en què sí que ha canviat la seva composició. Per tant, el canvi, en aquest cas, seria un canvi químic. Fixeu-vos, és un exemple de combustió, és un exemple de cremar alguna cosa. Si arruguem el paper, si trenquem el paper, canvi físic, perquè el paper continua sent paper. Si agafem el paper i el cremem, canvi químic, perquè aquest paper s'ha convertit en una nova substància. Fixeu-vos com aquí teniu altres exemples de canvis físics. Per exemple, un canvi d'estat, si nosaltres agafem aigua i aquesta aigua la fem bullir, la composició de l'aigua no canvia, simplement ha passat de ser aigua líquida a ser aigua gas. Com que no ha canviat la composició de l'aigua continua sent aigua i, per tant, el canvi és físic. Si en un recipient ple d'aigua hi afegim unes cullerades de sal i remenem, allà dintre hi continua havent aigua i hi continua havent sal. No ha canviat la composició. Continua sent aigua, continua sent sal. La prova és que si nosaltres evaporem l'aigua, recuperarem la sal. Per tant, aquest seria un altre exemple de canvi físic, el procés de dissolució, en aquest cas, de sal amb aigua. Mentre que si nosaltres, per exemple, agafem un metall i aquest metall el deixem a l'aire lliure, amb humitat, i permetem que aquest metall s'oxidi, per exemple, ferro, quan el ferro s'oxida, el ferro s'ha convertit en una substància nova. Ja no és ferro, és òxid de ferro. Aquest seria un altre exemple de canvi químic. Per tant, fixeu-vos que aquí la diferència és, quan nosaltres estudiem un canvi, fixar-nos en si aquella substància que pateix el canvi ha mantingut la identitat i continua sent ella mateixa, és a dir, no s'ha transformat en una altra substància, no ha patit un canvi en la composició, el canvi és físic. Mentre que si aquella substància, en contacte amb altres substàncies o ella tota sola, s'ha convertit en substàncies noves, en aquest cas el canvi seria químic, i aquests canvis químics és el que a química també anomenem reaccions químiques. Bé, doncs tot seguit explicarem de quina manera s'escriuen els canvis químics o reaccions químiques i com s'igualen. Fixeu-vos, els canvis químics s'escriuen mitjançant equacions químiques. Aquí teniu un exemple d'equació escrita a la pissarra. En aquesta equació química, el carboni reacciona amb l'oxigen per produir monòxid de carboni. Fixeu-vos que al costat de cadascuna de les substàncies, entre parèntesis, tenim escrit l'estat físic d'aquesta substància. Si veieu una S entre parèntesis vol dir sòlid, una L voldria dir líquid, una G gas, i si veieu entre parèntesis escrit AQ, això significa aquós, és a dir, dissolt en aigua. En aquest exemple concret de reacció química veiem escrit que el carboni està en estat sòlid, l'oxigen està en estat gasós i el monòxid de carboni que apareix com a conseqüència de la reacció també està en estat gasós. Fixeu-vos també que a davant de cadascuna de les substàncies que participen en aquesta reacció hi ha escrit un nombre. Aquí tenim el nombre 2, aquí no hi ha cap nombre, significa que hi ha un 1, el número 1 no s'escriu, i aquí veieu el 2. Aquests números que veieu escrits davant de cadascuna de les substàncies és el que a química s'anomenen coeficients estequiomètrics i representen les proporcions amb les quals es produeix la reacció.
I per últim, un tema molt important que heu d'entendre és el fet que les substàncies que nosaltres posem perquè pateixin aquest canvi químic s'anomenen reactius. Fixeu-vos, són les substàncies inicials, són les substàncies que reaccionen, que pateixen el canvi. Mentre que les substàncies que apareixen com a conseqüència d'aquesta reacció, que sempre les trobareu escrites a la dreta de la fletxa, és el que s'anomenen productes. En aquesta reacció, fixeu-vos que hi ha dos reactius, carboni i oxigen, que apareixen a l'esquerra de la fletxa, i aquests reactius, quan reaccionen entre ells, produeixen un únic producte, que en aquest cas seria el monòxid de carboni. Fixeu-vos que entre reactius i productes sempre hi haurà una fletxa que ens permetrà distingir a l'esquerra els reactius i a la dreta els productes. Una cosa molt important que cal saber de les reaccions químiques és que quan es produeix una reacció química mai apareixen ni desapareixen àtoms. Els àtoms que hi ha al principi de la reacció i els que hi ha al final són exactament els mateixos, només que han canviat de posició. Fixeu-vos en aquest exemple de reacció, en què el clor gasós reacciona amb l'hidrogen, també gasós, per produir clorur d'hidrogen gasós. En aquesta reacció química, si mirem aquí, tenim una molècula de clor, formada per dos àtoms, Cl i Cl, són àtoms bastant grans, si els comparem amb aquesta molècula d'hidrogen, en què evidentment els dos àtoms que formen la molècula són molt més petits. En el transcurs de la reacció, quan aquests reactius, el clor i l'hidrogen, es troben entre ells, xoquen, de manera que un d'aquests hidrògens se'n va amb un d'aquests clors i l'altre hidrogen se'n va amb l'altre clor, produint dues molècules de clorur d'hidrogen. Fixeu-vos, aquí tenim el clor i l'hidrogen, el clor i l'hidrogen. Els àtoms s'han desaparellat i s'han aparellat de nou canviant les posicions. Fixeu-vos que aquesta reacció no està ben igualada. Aquí hi falta un coeficient estequiomètric, aquí hi falta un 2. De manera que quan llegim la reacció, una molècula de clor reacciona amb una molècula d'hidrogen per produir dues molècules de clorur d'hidrogen. Fixeu-vos, els reactius, una molècula de clor, aquesta, una molècula d'hidrogen, aquesta, i els productes, dues molècules de clorur d'hidrogen. Fixeu-vos que si nosaltres sumem el nombre d'àtoms al principi i al final, no s'ha modificat. Inicialment hi havia dos àtoms de clor, un i dos, i al final també hi són, un i dos. I dos àtoms d'hidrogen, un i dos, i al final també hi són dos àtoms d'hidrogen, un i dos. Per tant, simplement els àtoms han canviat de posició, no han aparegut ni desaparegut àtoms en el transcurs de la reacció. Si vosaltres mireu aquesta animació, observareu com per la part esquerra de la pantalla veieu el clor, que reacciona amb l'hidrogen, i com es formen les dues molècules de clorur d'hidrogen, que són els productes d'aquesta reacció. A continuació aprendrem a igualar reaccions químiques. Igualar una reacció química significa que anem a buscar aquells coeficients estequiomètrics que facin que el nombre d'àtoms de cada element a reactius sigui igual al nombre d'àtoms de cada element a productes. Comencem amb el primer exemple, aquest exemple de l'apartat A, en el qual l'àcid clorhídric aquós reacciona amb el ferro sòlid per produir clorur de ferro 2 aquós i gas hidrogen. Molt bé. Una norma important per aprendre a igualar reaccions químiques és deixar pel final aquells elements que estiguin repetits més vegades. En aquest exemple no hi ha cap element que estigui repetit més vegades. Fixeu-vos que l'hidrogen només surt dues vegades, una reactius i una productes, el clor igual, una vegada reactius i una productes, i el ferro igual, per tant és indiferent amb quin àtom comencem a igualar, amb quin element comencem a igualar. Comencem pel ferro, per exemple. Fixeu-vos, aquí tenim un àtom de ferro, aquí tenim també un àtom de ferro, per tant el ferro està igualat. Passem a l'hidrogen, per exemple. Aquí tenim un àtom d'hidrogen, aquí tenim dos àtoms d'hidrogen, per tant l'hidrogen no està igualat. Com resoldrem aquest problema? Doncs posant un coeficient estequiomètric aquí davant de l'àcid clorhídric, i fixeu-vos que en posar aquest coeficient estequiomètric hem alterat també els àtoms de clor. Aquí hi ha dos àtoms d'hidrogen, però també, fixeu-vos, aquest 2 afecta l'hidrogen, però també afecta el clor, dos àtoms de clor. Aquí a productes també tenim dos àtoms de clor, per tant ja tenim la reacció química igualada. Passem a l'exemple següent. En aquest exemple, l'àcid fluorhídric aquós reacciona amb el sulfur de zinc aquós per produir àcid sulfhídric aquós i fluorur de zinc també aquós. Com que no hi ha cap element que repeteixi més vegades, comencem per qualsevol d'ells, per exemple, per l'hidrogen. Fixeu-vos, aquí tenim un àtom d'hidrogen i en canvi aquí hi ha dos àtoms d'hidrogen. Per tant, caldria posar un coeficient estequiomètric 2 aquí davant. Recordeu que afectarà a l'hidrogen i també afectarà al fluor. Anem a igualar el fluor ara.
tenim 2 àtoms de fluor i fixeu-vos com aquí tenim 2 àtoms de fluor, per tant el fluor també ens queda igualat. El zinc, un àtom de zinc, un àtom de zinc igualat, i el sofre, un àtom de sofre, un àtom de sofre, ja tenim la reacció química igualada. Passem a un exemple una mica més difícil, que és l'exemple de l'apartat C. Aquest és un exemple de reacció química de combustió de química orgànica, en aquest cas és la combustió del gas butà. Fixeu-vos, el gas butà combustiona en presència d'oxigen i produeix, com totes les combustions de química orgànica, diòxid de carboni i vapor d'aigua. Fixeu-vos que en aquest cas sí que hi ha un element que surt més vegades, que és l'oxigen. L'oxigen el trobem una vegada a reactius i 2 vegades a productes, aquí i aquí. Per tant, és important que l'oxigen l'igualem l'últim en la reacció. De fet, sempre que trobem una combustió orgànica, i tant aquest exemple com aquest exemple són exemples de combustions orgàniques, sempre establirem com a criteri que primer igualarem el carboni, després l'hidrogen i després l'oxigen. Fixeu-vos que en les reaccions de combustió orgànica sempre hi haurà un combustible que es combinarà amb l'oxigen per produir diòxid de carboni i aigua. Seguim aquest ordre. Primer el carboni. Fixeu-vos 4 àtoms de carboni reactius i aquí només un àtom de carboni, per tant, hi hem de posar un 4 davant i el carboni ja el tenim igualat. En segona posició, igualem l'hidrogen. Aquí tenim 10 àtoms d'hidrogen i aquí tenim 2 àtoms d'hidrogen. Per tant, caldrà posar un 5 aquest davant, perquè 5 per 2 fan 10, aquí teníem 10 àtoms d'hidrogen, 5 per 2 que fan 10, 10 àtoms d'hidrogen i l'hidrogen ja el tenim igualat. I ara fixeu-vos que ve la part més complicada, que és igualar l'oxigen. A reactius tenim 2 àtoms d'oxigen. A productes, quants àtoms d'oxigen tenim? Anem a sumar-ho. Fixeu-vos, l'oxigen el tenim aquí i el tenim aquí. El sumaré aquí a part perquè ho veieu millor. Fixeu-vos, 4 per 2, 8, més 8 oxígens que venen del diòxid de carboni, 4 per 2, 8, més 5 oxígens que venen de l'aigua. Per tant, 13 àtoms d'oxigen. 13 oxígens. Aquí recordem que en teníem 2. Per quin nombre hem de multiplicar el 2 per obtenir el 13 i que la reacció estigui igualada? Doncs fixeu-vos que en aquest cas no ens toca més remei que igualar-ho amb una fracció. El número 13 que volem obtenir, els 13 oxígens, dividit entre 2. De manera que 13 mitjos multiplicat per 2 dona 13. Fixeu-vos, 13 entre 2 són 6 i mig per 2, 13. És com que aquest 2 es simplifica amb aquest 2 per obtenir el 13 que volem. Quan en una reacció química ens quedi igualada amb una fracció, en general el que es fa és multiplicar pel mateix nombre que hi hagi en el denominador d'aquesta fracció per tal d'obtenir la reacció igualada sense fraccions. En aquest cas, fixeu-vos que caldrà multiplicar-la per 2 per eliminar aquest 2 d'aquí. Això ens quedaria 2 de butà, reacciona amb 13 d'oxigen per produir 8 de diòxid de carboni més 10 d'aigua. Fixeu-vos que l'únic que he fet és tornar a escriure la reacció doblada. 1 per 2, 2, 13 mitjos per 2, 13, 4 per 2, 8, 5 per 2, 10. Totes dues igualacions són correctes, però és cert que en general evitem treballar amb fraccions i preferim la reacció igualada d'aquesta manera. I per últim, l'últim exemple, fixeu-vos que també és una combustió, ja que tenim el combustible, que en aquest cas és el gas metà, que reacciona amb l'oxigen, produint diòxid de carboni i aigua, i seguirem la mateixa norma d'igualar primer els carbonis, després els hidrògens i finalment els oxígens. Fixeu-vos, comencem pel carboni. Un carboni, per tant el carboni el tenim igualat. Carboni igualat. Seguim per l'hidrogen. 4 àtoms d'hidrogen i aquí només n'hi ha 2. Per tant, haurem d'afegir un 2 davant, perquè 2 per 2 fan 4, i 4 hidrògens reactius estarien igualats amb 4 hidrògens a productes. Els oxígens, fixeu-vos que aquí n'hi ha 2 oxígens, i aquí tenim 2 oxígens que venen d'aquí, 2 del diòxid de carboni, més 2 oxígens que venen de l'aigua. 2 més 2 fan 4. Per tant, a productes tenim 4 oxígens i a reactius només en tenim 2. Per tant, caldria multiplicar pel número 2, 2 per 2, 4 oxígens, i fixeu-vos aquí, 2 que venen d'aquí, més 2 que venen d'aquí, 4, i en aquest cas no ha calgut cap fracció, la reacció química ja ens ha quedat igualada amb nombres sencers. Fixeu-vos que en aquesta
aquesta animació que esteu observant esteu veient com es produeix aquesta reacció química, com la molècula de metà reacciona amb dues molècules d'oxigen, els àtoms es reordenen i produeixen a la part esquerra de la vostra pantalla una molècula de diòxid de carboni i a la part dreta de la pantalla observeu les dues molècules d'aigua que s'han generat. I per últim, com a exercici, iguala aquestes reaccions, para el vídeo, iguala-les i després comprova les respostes. Corregeix les respostes d'aquest exercici i segueix practicant per aprendre a igualar bé les reaccions.